Hem fet això perquè, el primer, molts són pares i ens hem sentit identificats. Ens hem sentit identificats amb aquesta tragèdia que ha passat, perquè pot ser el meu fill, pot ser el fill de la meva germana, pot ser qualsevol. I, bueno, com ha passat aquí al mar, i nosaltres, la nostra associació està basada en deport de motonàutica, que és al mar, i hem volgut donar-los una mica d'homenatge i de suport a les famílies i, bueno, d'alguna manera, pues, ajudar-los una mica. No sé si ha servit d'alguna cosa o no, però la nostra intenció era, pues, crear un ambient una mica d'amor a la família, bueno, a les 3 famílies, que han sigut 3. Bueno, la Rebassada pues, no és una platja fàcil, és una platja que té corrents de retorn molt greus, saps? Una mica de tot, però bueno, a Tarragona ja portem uns anys de desgràcies, L'any passat ja va veure bastants desgràcies. Això pues, és una tristesa, no? Perquè el mar és per disfrutar i passar-lo bé, no per lamentar pèrdues. I en aquest cas, jo personalment és com si hagués perdut un fill meu, perquè te sents identificat. Jo tinc un fill de 12 anys, de la mateixa edat d'aquests nens.